Aquesta vegada ens n'anem a dormir a 2.000 metres d'alçada, a un lloc remot, en què no s'hi pot arribar en cotxe, només s'hi pot arribar caminant o en tren cremallera. Acompanyeu-nos a passar 2 dies en família a la Vall de Núria. Tots fort. Marxem. Les ovelletes, aquí baix. Que ja les veig. Hem arribat. Vist tu la petitona? Una petitona? Una ovelleta petitona? Sí, ja. Ah, sí, sí. Mama, tinc calor. Que xula. Mama, tinc Des de calor. tot el cel, com neva. Quan neva, clar. Un dels grans puntals de Núria a l'hivern és el seu parc lúdic. A l'estiu també, però sobretot a l'hivern. Aviam, hi ha diverses pistes de trineu, pistes de tubing també de diferents nivells que et tires per aquí. I les pistes de trineu totes tenen cinta transportadora cap amunt, així que et canses menys. I és a partir de 3 anys. Quin morro, no? Que no has de fer cap mena d'esforç. Molt bé, no? Ara els dono. I ara anem a fer tubing. Uhuh! Apa! Mireu, us poso una mica en situació. El cremallera arriba per aquí, allà hi ha l'estació. Això és la part de l'hotel i apartaments, al mig de la basílica, i el restaurant. I al darrere hi ha on es lloguen els esquís, la seva escola d'esquí i el parc lúdic. Ja ha marxat l'últim tren, fa res, i la gràcia és que ara es queda aquí només la gent que ve a dormir. I és una passada, perquè està buit, tranquil. I llavors ens quedem amb aquesta sensació de aquest raconet ara és per nosaltres. Fantasma. Fantasma, es deia. Ja, Ja estic. Saps per què està congelat el llac? Perquè fa molt de fred. Però saps a quina alçada estem? Quina? 2.000 metres. Hola. I ara que ja no hi ha ningú i les pistes estan tancades, anem a fer una superactivitat. Mireu que ens ve a buscar avui! Era un somni per mi! M'encanten! Estem al punt més alt de l'estació. Allà darrere hi ha el Puigmal
I aquí tenen cabines, aquí podeu pujar moltes famílies. Llum de la lluna. Sempre m'havia preguntat de què estaven fetes aquestes rodes i és ferro, són ferros. Que impressió, Següent parada, el mirador de l'Alberg. T'ha agradat o no? Guai, Fa 31 anys que estic en aquesta estació. Sí? 31 anys. Sí. Bueno, vaig començar a remontes, m'hi vaig passar la neu artificial, llavors ja em van començar a ensenyar a portar les màquines. Perquè això, o sigui, si vols aprendre'n, te n'ha d'ensenyar algú. Sí, són hores, això són hores. Són hores, sí. En Pep ja marxa. Gràcies, Pep, per la passejada. Bon dia. Avui hi ha vistes, Què voleu? Una silla. Gràcies. Què, Blai? Avui esmorzes entre muntanyes, Te'n menjaràs una o no? I a Núria, a l'hivern, s'hi ve a esquiar. Ho hem aprofitat per fer una classe de repàs d'esquí a l'escola d'esquí de Núria, Jofre. Aquí hi ha un parell de pistes vermelles, així complicadotes, i per l'altra banda és tota blava per baixar. Com que són pistes així molt petitetes i fàcils, és una estació superideal per venir a aprendre a esquiar, per exemple, en família. El forfet inclou també l'accés al Cadira i aquest telefèric, el de la Coma del Clot. Merci per tot! Jofre! Apa, fins la propera! Adéu! Plaer més gran de la vida que és treure's les botes. Si veniu aquí a esquiar, doncs aquí podeu llogar esquís i aquí els podeu deixar lligats, per exemple, als trineus o als esquís mentre esteu esquiant. Anem a pujar el trineu ara els dos i farem una cursa. El que val és que aquí no has de llogar els trineus, que pagues l'hora, mitja hora, el que sigui. Espera't, I tens els trineus inclosos. Que no sabíeu que a Núria hi ha metge les 24 hores? Hi ha aquest servei de dispensari i les urgències més urgents les puguin atendre abans de pujar-vos a cremallera i tornar-vos. No sabeu com s'agraeix que el dinar ja estigui fet en un dia després d'esquiar. I aquest menjador està superbé perquè és apte per venir-hi amb gossos. Per cert, si veniu en un apartament com els que hem estat nosaltres, sapigueu, aquí hi ha una petita botigueta amb coses que podeu comprar, tipus llet, coses essencials, aigua, embotit, coses així, però que heu de portar, si no, la compra des de Ribes. Hi ha gent que puja amb carros, per exemple, amb el carro de la compra ben ple, amb cosetes per menjar.
Una de les característiques d'aquest hotel és que manté la sala de l'Estatut de Núria. Aquí, el 1931, s'hi va redactar el primer Estatut d'Autonomia de Catalunya, l'Estatut de Núria. Els coberts d'argent que van utilitzar. Hi ha algunes fotos als redactors de l'Estatut. Mireu, aquell vagó d'allà és el frigorífic i en tenen un altre que és d'escombraries, val? Baixen els contenidors, els baixen amb un comboi especial que s'enganxa al tren i baixen les coses a Ribes. No us perdeu la visita a les locomotores antigues que hi ha aquí mateix, que val molt la pena. Són superxules i a més per pujar és molt guai. I fins aquí la nostra escapada a Núria. Fins la propera!